D'acord? Sí? Bé, doncs, si voleu, comencem. Aviam, suposo que tots veieu el PowerPoint, sí? Que més raro, aquest sistema. A veure, doncs si veieu el PowerPoint, si no digueu-m'ho sobretot perquè estarem aquí absolutament desconnectats. Veieu, sí, mira, millor, em quedaré més tranquil·la. Per al xat em podeu dir simplement si veieu quan canvio de diapositiva. Estic canviant de diapositives. Vale, super. Merci, Janvi. Doncs crec recordar, i si no, sobretot corregiu-me, perquè ja fa tant de temps i amb tantes coses que han passat que un ja no sap mai. Crec que ens havíem quedat aquí, que el darrer dia vam acabar tot el que tenia a veure amb fotografia, viatges, geografia, espai, ciutat, etc. I que, si no recordo malament, just ens havíem quedat aquí, que era per començar a abordar tot el que seria el tema de la fotografia i les avantguardes, o dit d'una altra manera, com la fotografia de les primeres avantguardes, la fotografia dels anys 20, els vols del 20, va influir en els corrents posteriors. És a dir, hi ha una fotografia de tipus documental, sinó una fotografia, el que en el seu moment es va denominar fotografia subjectiva. Val? És a dir, una fotografia preocupada per la mirada del subjecte. I la idea era agafar algunes d'aquestes tendències prèvies, dels 20, per veure quina ha sigut l'evolució posterior que ha tingut. Val? És a dir, a quins corrents, a quines tendències i tal ha anat donant lloc fins a l'actualitat. Llavors, com tenim, ja sabeu, programades dues sessions, que són les que teníem pendents, el que us proposava era, en la sessió d'avui, fer aquestes qüestions més de caire experimental o veure com les primeres avantguardes han anat influint posteriorment i després la següent sessió, la del proper dia, aquesta ja només centrada en algunes de les tendències contemporànies. I com que llavors ja haurem fet tota aquesta mena de topografia o de mapa, si voleu, del període anterior, doncs veure les tendències d'avui en funció d'anar recuperant idees de les que hem anat veient durant el curs. Val? Llavors, si ho fem així, si teniu qualsevol dubte, jo tinc la pantalla a la meitat i veig el xat. Val? Llavors, qualsevol cosa, em dieu, qualsevol pregunta, us podeu activar vosaltres també el micro, crec que no cal que us l'activi jo. Per tant, qualsevol cosa m'ho aneu dient, perquè clar, això és una dinàmica més rara, no? Perquè ho heu com de sol·licitar, no? O com de activar-vos, però feu-ho, O sigui, jo aniré explicant, però sé que esteu aquí i per tant, doncs, qualsevol cosa m'ho dieu, d'acord? Bé, doncs, si recordeu, és que crec que ens havíem quedat aquí. Si alguna cosa de la que us dic us l'he dit ja, m'ho dieu, O al revés, o si us dic que us he dit alguna cosa i no us ho he dit, també. Jo tenia apuntat que estàvem aquí. I aquí és un dels corrents més rellevants del que seria la fotografia dels anys 50, bueno, això farem una genealogia fins avui, que és el que coneixem com la fotografia subjectiva. Veieu en el PowerPoint que entre parèntesis posa Subjective Fotografia, bàsicament perquè és una corrent alemanya. Quan dic que és una corrent alemanya no vull dir que només es desenvolupi a Alemanya, ni molt menys, però sí que neix com a tal a Alemanya. Es crea, es configura a Alemanya i després doncs, tindrà una expansió significativa. Fins i tot en alguns dels llocs on serà més popular i més rellevant i amb unes dates que s'extenen o la influència es deixa notar fins a l'actualitat, curiosament, o contra el que d'entrada on podria imaginar-se, per exemple, és al Japó o és a Brasil, no? Que són llocs on realment ha agafat molt fort la influència d'aquest tipus de fotografia. Doncs bé, la fotografia subjectiva com a tal neix a mitjans del segle XX a Alemanya i la figura que el crea és un fotògraf, Otto Steiner, i és interessant perquè és un concepte purament fotogràfic. I quan dic purament fotogràfic, el que em refereixo és que, a diferència de les primeres avantguardes,
Penseu que en les primeres avantguardes de totes les categories estètiques que fem servir o les nomenclatures, parlem de dadaisme, de futurisme, sabeu que no són noms que s'apliquin a la fotografia, s'apliquen a moltes més coses. A veure, Concepció? Em sembla que ho he fet bé. Admitir. Doncs això, que els termes, per exemple, dadaisme, futurisme, s'apliquen a molts àmbits. Es poden aplicar a la fotografia, es poden aplicar, evidentment, a la pintura, que és on s'originen, a l'escultura, mentre que, en canvi, el concepte de fotografia subjectiva no existeix en un altre art. No podem parlar de pintura subjectiva o d'escultura subjectiva, perquè com a tal no existeix. És un concepte que neix per designar la fotografia i Steiner és qui crea el concepte i el desenvolupa. Aquí us portava un petit fragment. Steiner diu la fotografia subjectiva significa una fotografia humanitzada, individualitzada i implica sostenir la càmera per obtenir d'un sol objecte vistes expressives pel seu caràcter. Aquesta és la definició que ell dona. Sobre la idea de subjectiva, ja us podeu imaginar que el que s'està primant, el que s'està considerant essencial és el subjecte, no l'objecte. Per tant, la mirada, el des d'on es mira. I això és una qüestió que pot semblar trivial i no ho és gens, perquè és realment el que defineix aquest tipus de fotografia. No tant, o així ho plantegen, no tant quin és l'objecte que estan fotografiant, sinó quina és la mirada. I això és una cosa fonamental. Bàsicament perquè és el que implicarà que tinguin una oposició radical, absolutament radical, contra dues qüestions. Una, el fotoperiodisme. El fotoperiodisme, si voleu, entès d'una manera simple o d'una manera més plana del que és. Creiem que el que implica el fotoperiodisme és posar l'accent, si no exclusivament, pràcticament a què és el tema. O sigui, el fons, no la forma. Ja dic que és una manera molt planera de veure, evidentment, el que importa en el fotoperiodisme no és només... A veure si la Concepció es pot connectar, perquè em va aparent a la sala. Concepció, em sents? T'has pogut incorporar? M'apareixes dues vegades. No sé si ho pots seguir. Si pots escriure per al xat, si tens alguna incidència, perquè pugui fer alguna cosa. Si no, intenta sí. Doncs, com us deia, implica entendre o posicionar-se contra el fotoperiodisme. Entenent el fotoperiodisme com una qüestió, com un àmbit preocupat per al fons, no per la forma. Evidentment, el fotoperiodisme es preocupa per forma i fons, però sí que és veritat que el fons hi té un paper molt rellevant. En canvi, en aquest tipus de fotografia subjectiva, el fons no el tindrà. És a dir, el tema no es considera que sigui el més rellevant, ni molt menys. I una altra de les qüestions que també militen en contra és el que anomenen l'academicisme. I per la idea de l'academicisme entenen la fotografia que té per objectiu imitar l'art. És a dir, si recordeu quan parlàvem de la fotografia pictorialista i de totes les connexions que hi havia i que existien entre la fotografia que s'emmirallava en la pintura, recordeu? Per intentar-se legitimar i per intentar ser considerada com un art, aquí tot això, tots aquests discursos ja els donen per superats. La fotografia és un art, no necessita res més per legitimar-se i el que cal fer és apostar per una visió renovada que veu de les primeres avantguardes. I això és important perquè està passant als anys 50. El concepte de subjective fotografia neix arrel d'un grup alemany que és Fotoform. I és un grup que es funda l'any 51 arrel d'una exposició. El grup com a tal neix al 49. El concepte de fotosubjectiva neix al 51 i neix arrel d'una expo en particular que és una exposició que se celebra a Saarbrücken i el que farà és posar en valor no només l'existència d'aquest grup, sinó d'aquesta tendència fotogràfica. I per això és important, perquè no estem parlant només d'un grup,
sinó que estem parlant de tota una tendència que, com us dic, podem anar resseguint fins a l'actualitat. I és significatiu que es produeixi aquest revival de les primeres avantguardes. Per què? Doncs perquè això passa arrel d'una qüestió, i és que, com sabreu, amb l'ascens, i en el cas alemany més, amb l'ascens dels nazis, el que passarà és que tot l'art d'avantguarda serà titllat d'art degenerat. L'Entartete Kunst ho van anomenar, vol dir literalment això, art degenerat, i es prohibirà, es perseguirà i serà una tendència que caldrà eliminar, és una tendència que es considera que no té valor artístic, que va en contra de tot, i en canvi per al que s'apostarà és per un art que tendeix al realisme, un art completament diferent. Passarà el mateix, per exemple, a la Unió Soviètica amb Stalin. Hi ha un canvi radical des del constructivisme i quedarà eliminat. Llavors, als anys 50, el que passa és que hi ha un desig renovat de tornar a posar en valor, de tornar a posar en circulació aquest tipus d'art. I és un tipus d'art que seguirà una tendència, si recordeu, el darrer dia jo estic pràcticament convençuda, no, pràcticament no, 100%, convençuda que ho vam veure, com es plantejava una distinció entre dues tendències, dues vies, que eren la Neue Sinn i la Neue Sachlichkeit, la nova visió i la nova objectivitat. Recordeu? La nova visió era la que aplegava a Rodchenko, a Laszlo Moholy-Nagy i optava per un tipus d'art molt radical, un tipus d'art on prevalguessin picats molt acusats, contrapicats, on es feien servir tècniques com la solarització, on es treballava, diguem, per una radicalitat de la imatge, una radicalitat formal. I, en canvi, després teníem la nova objectivitat, on el que primava era la voluntat de la fidelitat a la imatge. Recordeu que era molt important la repetició. Avui us porto imatges per refrescar-ho, perquè vaig dir, en recordeu, però ha plogut molt ja. Doncs on el que primava era la importància de les textures, de la repetició dels elements. M'ha fet soroll l'ordinador? No és res nostre? No, sembla ser que no. Doncs el que primava era la repetició, la importància de les textures, la precisió, i això també vull repescar perquè és la manera d'entendre també unes tendències del que serà molt important en els 70s i 80s, l'estètica deadpan, ja en parlarem el proper dia, que és tot el que té a veure o que arrenca amb Hilla Becher, Bernd Hilla Becher, i que després canvi de Höfner, tota una sèrie de que es coneix com la nova escola de fotografia, doncs i serà molt d'Alemanya i serà molt present. Però, de moment, quedem-nos amb la importància de la Neue Sinn, de la nova visió, i com aquesta parteix d'aquesta tendència de les avantguardes. Llavors, com que tot això que estic dient, no sé si ho teniu molt present o us sona, perquè en vam parlar fa temps, el que us proposava ara era un molt breu recorregut per anar veient com aquestes característiques de les avantguardes seran essencials en la foto dels 50s, 60s i 70s. I en alguns casos el vincle, la unió, és totalment directa, perquè si estem parlant d'Alemanya i pensem en les avantguardes alemanes, hi ha dos pols fonamentals, el dadaisme i la Bauhaus. I en aquest moment el que ens interessa sobretot és la Bauhaus. Per què? Doncs per una raó molt clara, i és perquè quan la Bauhaus ha de tancar, ara farem un breu recorregut per la Bauhaus, però quan la Bauhaus ha de tancar en l'any 33 per l'ascens al poder dels nazis, el que passa és que una de les figures que havia sigut professor de la Bauhaus, que és Laszlo Moholy-Nagy, marxa als Estats Units, molts, i el que farà és crear allà la New Bauhaus de Chicago. Per tant, la Bauhaus té una segona vida en els Estats Units i en aquesta New Bauhaus de Chicago donarà lloc a encara una escola que avui en dia està activa i on encara s'ensenya amb una influència molt clara del que és l'escola de la Bauhaus i dels principis del propi Laszlo Moholy-Nagy. Doncs vull que aneu veient d'alguna manera com això que passa als anys 20 té un revival als anys 50 i com encara repercuteix en bona part de la fotografia, això sí, fotografia experimental contemporània. Llavors, aquí us posava aquesta informació sobre Photoform. No patiu, això com sempre us ho passaré. De fet, fins i tot, si voleu, us passo el PowerPoint directe, perquè a l'aula el poso i entenc que el veieu i després us passo el resum. Però com que aquí igual la situació és una mica més incòmoda, imagino, per veure-ho i tal, doncs si voleu us passo el PowerPoint directe o el PowerPoint i el resum, o el que em digueu. Jo, com vosaltres vulgueu, d'acord? Ho dieu i ja està.
Doncs Fotoform és aquest grup, aquest col·lectiu que us comentava, que donarà lloc, per part d'Otto Steiner, a la nomenclatura o a la definició d'aquesta tendència que és la foto subjectiva. Jo tinc aquí posat al costat el xat per veure-us, o sigui que sobretot qualsevol cosa m'ho dieu, perquè jo no sé, o sigui, espero que em aneu seguint bé, si no és el cas o si hi ha qualsevol cosa, comentari, dubte, aportació, el que sigui, o activeu micro o m'escriviu per al xat. Doncs Fotoform és una associació fotogràfica, com us deia, que neix a l'any 49 a Alemanya amb la voluntat de donar continuïtat i seguiment als principis de la Bauhaus. El propi nom, Fotoform, ja pot d'entrada suggerir, i en part és correcte, una connexió amb el formalisme, amb la importància de la forma per damunt del fons. I això és significatiu, és important perquè, com us deia, a diferència del que consideraven el fotoperiodisme, prioritzaran la importància de la forma per damunt del fons. Aprofito ja que dic fotoperiodisme, suposo que estareu al cas que ara mateix està tenint lloc a Perpinyà el Visa Publimage, i no sé si esteu en disposició d'anar-hi, jo no m'atreveixo a anar-hi perquè no m'aclaro si fan fer quarantenes o no, i de treballar aquí presencialment en alguns llocs. Però que sapigueu que aquest any el Visa Publimage de Perpinyà s'està fent en doble versió presencial allà i versió online des del món, des d'on vulgueu, i està francament bé la pàgina web del Visa Publimage i en les trobades, conferències i tal es fan online, de manera que trobareu una quantitat ingent de podcasts, de vídeos, les sessions de projecció que fan allà, no? Però la resta sí. A més, han aprofitat l'avinentesa per digitalitzar bona part de l'arxiu que tenien dels anys anteriors. O sigui que per tema de fotoperiodisme busqueu Visa Publimage, dura fins, va començar ara, el dia 29 d'agost, em sembla que és fins al 27 de setembre, si no recordo malament, o sigui que allà teniu... Crec que hi ha coses que hi són mentre dura l'edició, per això us ho dic. Us recomano francament que ho mireu, perquè hi ha propostes molt potents sempre i aquest any doncs també. I hi ha molt més material online del que hi havia, llavors els que no hi podem anar, doncs ho tenim força bé en aquest sentit. Tanco parèntesi. Doncs Fotoform, aquest grup que us comentava, que neix arrel de l'exposició que us citava abans, que es va celebrar a Neustadt an der Weinstraße, estava format per una sèrie de membres, aquí els teniu llistats, Otto Steiner, Peter Kettmann, Wolfgang Reisenbitz, Toni Schneider, Ludwig Winstosa, Siegfried Lauterwasser, Karl-Heinz Haberschne, Heinz-Hartwig Halke o Christer Stühlen. Aquests són alguns dels noms essencials, diguem, dels que estaven presents en aquesta exposició. Després, evidentment una cosa no treu l'altra, també hi haurà, com us deia, seguidors de tot el món. De fet, AFAL, dels que veu fer el curs previ d'Història de la Foto a l'Estat espanyol, en vam parlar força, no? AFAL tindrà, o la Bussola a Itàlia, seran moviments clarament influïts per Fotoform. Només us ho portava per veure-ho breument d'aquí un moment. Però, com us deia, Fotoform, perquè ara estic parlant de moltes coses i és tot com molt abstracte, Fotoform veu de manera clara de les avantguardes dels anys 20. Llavors, la distinció que us deia, que ja us vaig anticipar el darrer dia a l'aula, no recordo d'això, que es poden parlar de dues tendències essencials que tenen molt de pes i que tenen una influència cabdal per comprendre la fotografia posterior, que són la Neue Sinn, la nova visió, i la Neue Sachlichkeit, la nova objectivitat. La nova objectivitat, que aquí us portava 4 coses, és el que fa un moment us deia, que és figurativa i realista, que es preocupa per la nitidesa, per la quotidianitat, per als elements de la pròpia realitat. Això entra absolutament en contraposició, i és un moviment d'avantguarda, però entra absolutament en contraposició amb la tendència que avui veiem. Jo us refrescava amb alguns exemples, per exemple, Karl Bloesfeld, amb aquestes formes botàniques, on el que prima és el detall, la precisió de la imatge, la nitidesa. August Sander, amb aquesta sèrie de gent del segle XX, o fins i tot d'altres de les seves sèries, però que és una fotografia que entra dins del que es considera el moviment d'avantguarda dels anys 20, però que és un tipus de moviment, com veieu, molt centrat en la precisió, en l'exactitud, són brutals, els seus retrats de persones,
o fins i tot el fundador, entre cometes, o el representant clau d'aquesta nova objectivitat, Albert Rengerpatz, que mireu aquestes imatges que us porto, la de la serp penso que és un cas paradigmàtic, on interessa el detall, l'essència de la imatge, la precisió, la nova objectivitat tenien un coneixement brutal de la pròpia tècnica, de com positivar la imatge, de com fer aquest balanç de tons, importava la textura per damunt de tot, la precisió, la nitidesa. O l'obra de Rengerpatz essencial, que és aquesta de El món és vell, Die Welt ist schön, que és una obra de l'any 28, on hi trobeu algunes imatges com les que veieu en pantalla, sigui de paisatges, sigui de detalls, és preciosa també la sèrie que té de plantes, on la innovació no és el tema, des de sempre s'han fet fotografies de boscos, de plantes, el que vulgueu, però és una mirada nova, objectivitat, absolutament objectiva, mentre que, en canvi, nosaltres estem parlant d'un revival de l'avantguarda dels 20, que és la pròpia nomenclatura, ja veiem que són coses oposades, no? Us portava algunes imatges més, Hans Fischler, simplement perquè, diguem, en l'estoc d'imatges que teniu ara al cap, doncs tingueu present què era la nova objectivitat. Perquè quan parlem de la fotografia de ciutat i de les noves topografies en la foto contemporània, en la propera sessió doncs veieu que tenen molt a veure o que el punt de partida precisament es troba en aquesta nova objectivitat. Però el que veurem avui no, perquè va cap a la branca experimental. Una altra qüestió que suposo que esteu detectant és la importància de la repetició, de la serialització, que després també veurem que serà essencial en l'art conceptual. Però, com us deia, per parlar de fotoform i per parlar de la foto subjectiva, el que és essencial és pensar en la Bauhaus i en la importància que tindrà la Bauhaus. Sobre la Bauhaus ja us passaré això, que teniu en pantalla, és una mena d'apunt de cronologia de la foto a la Bauhaus. La Bauhaus, com suposo que sabreu, va tenir aquestes 3 seus, a Weimar, a Dessau i a Berlín, i 3 directors. No hi ha una correspondència de dates, és a dir, no és que quan canviessin de director canviessin de seu, coses separades, i els 3 directors propis, Hannes Meyer i Ludwig Mies van der Rohe, van ser les figures que van definir les diferents línies de la Bauhaus. Però la relació que té la foto amb la Bauhaus és una relació, no és d'amor-odi, però és una relació complexa. I és una relació complexa perquè, d'entrada, no li van donar a la fotografia un paper rellevant, almenys no de manera oficial. I aquest matís és fonamental, perquè durant molt de temps no s'ha tingut en compte i s'ha incorregut a tota una sèrie d'errors històrics i historiogràfics rellevants. Per què? Doncs perquè la Bauhaus, com veieu en la diapo, a l'any 19 neix, però resulta que la Bauhaus, com a escola d'art, impartien diverses assignatures, començaven un primer any amb el que seria un curs introductori, un curs de formació, i després, els següents anys, els alumnes, els 2 anys després, els alumnes ja s'anaven especialitzant. Llavors tu deies, bueno, doncs jo em vull especialitzar en metall, o jo em vull especialitzar en fusta, en tèxtil, i llavors hi havia tallers. Hi havia professors que eren els professors de fusta, els professors de metall, els professors de cadascuna d'aquestes àrees. I què és el que passa? Doncs passa que no hi havia àrea de fotografia. I això ha dut a un error. I aquest error ha sigut que durant molt de temps s'ha pensat que la foto i la Bauhaus poc interès tenien. I no és així. No és així perquè sí que és cert que no es crearà un taller de foto fins a l'any 29. I qui serà el seu director és Walter Peter Hans, que després ens el trobarem en el PowerPoint, però el que passa és que anteriorment Laszlo Moholy-Nagy, professor precisament del curs preparatori de la Bauhaus, sí practicava la fotografia. Altres també, Feininger, per exemple. Però hi ha un matís important, i és que la practicaven, però no la impartien. Això vol dir que no era una escola de fotografia, que la fotografia fins l'any 29, i s'acaba el 33, per tant, és un període de temps acotat, no s'ensenyava foto. Però això no vol dir que professors i alumnes no practiquessin la fotografia. I a la Bauhaus, que és un sistema d'ensenyament brutal, jo us recomano que si teniu l'oportunitat aneu a veure la Bauhaus a Dessau, el que hi ha. A part de l'arxiu, podeu veure coses molt interessants,
perquè funcionava de tal manera, era un sistema revolucionari pedagògic, perquè vivien allà professors i alumnes en una sèrie de casetes, els professors vivien en unes cases, els alumnes vivien en uns blocs, i és molt interessant perquè allà vivien al mateix temps Paul Klee, Kandinsky, Johannes Itten, tots els professors i els alumnes. I molts dels alumnes després devenien professors, i encara que no acabessin sent professors, doncs molts són artistes importants, artistes rellevants. Llavors, és interessant perquè la foto hi era molt present, i bona part de les coses que sabem que es feien a la Bauhaus ho sabem perquè conservem fotografies dels ballets que organitzaven, de moltes coses. I resulta que de l'any 23 a l'any 28 el matrimoni Laszlo i Lucia Moholy-Nagy estan a la Bauhaus. I Lucia és una fotògrafa esplèndida. De fet, és ella la feliç culpable de que el senyor Moholy, el seu marit, s'introdueixi en l'àmbit fotogràfic. Moholy-Nagy va ser cridat l'any 23 per Walter Gropius per ser professor d'allà, que havia de ser professor del curs preparatori i el director del taller de metall. Però pel seu compte ell feia fotografia i la seva dona també. I bona part de la seva fotografia interessant, mentre posteriori, evidentment, serà fotografia que fa durant el període de la Bauhaus. Heu de pensar, com ja dèiem en l'altra sessió, no vull entretenir perquè vull arribar a lo contemporani, si no ens quedarem aquí. Això simplement és com a punt de partida, com a punt de referència. Doncs heu de tenir present que a l'any 25, com dic sempre, passa una cosa clau en la fotografia i és l'aparició de la càmera Leica. I, per tant, això és un punt de ruptura essencial perquè fins a aquell moment amb el que es treballava essencialment, amb el que havien treballat bona part dels professors de la Bauhaus, eren amb còpies per contacte, amb uns negatius de 10x13. Llavors, clar, això era molt més laboriós que simplement poder fer servir una càmera com la Leica, que funcionés amb 35 mil·límetres i que, per tant, estigués a la mà de qualsevol, però diguem que era molt més petita, molt més lleugera, molt més portable, molt més senzilla de fer servir. I aquesta coincidència també d'un període d'efervescència artística, com són els anys 20, juntament amb aquest desenvolupament tecnològic, doncs farà que la fotografia sigui essencial. I la fotografia que es farà a la Bauhaus és la fotografia que funda, que inaugura la nova visió. La noia és ell. El que us dic que té a veure, que és la influència directa d'aquest corrent de fotografia dels anys 50, que és el fotoform. Una foto, com us anticipava abans, que no vol la iconicitat, és a dir, no vol una correspondència entre el que està fotografiant i el referent. Si el que us deia que la nova objectivitat interessava a les persones per als retrats, els vasos, els papers de praliner, els elements, coses quotidianes on interessa la precisió, la definició, el detall, aquí no, aquí interessarà justament al revés, la distorsió, el picat, intervenir amb la imatge, intervenir-la físicament, em refereixo, els fotogrames, que serà una de les coses més practicades per part de Laszlo Moholy-Nagy, i ara us passaré tota una sèrie d'imatges perquè veieu, ara ràpid, dels anys 20, perquè després veieu la correspondència amb les altres dels anys 50. A part d'això, tenia aquí, com estic a casa, estic al despatx de casa, doncs us portava uns, bueno, no us portava, no, he tret de les lleixes simplement uns llibres, ho veieu? Ho esteu veient? Em confirmeu? Hola? Ho esteu veient? M'ho dieu per al xat si veieu el llibre que us estic ensenyant? Sí? Perfecte. Doncs aquest és el llibre del que tant us havia parlat, de Family of Man, si recordeu, de l'exposició fundacional del que seria la foto humanista, de la que hem parlat en els primers dies. Doncs aquesta és l'edició del catàleg que va treure el Museu del Metropolitan, a Numa, i res, que me vaig comprar a preu de saldo, o sigui que segur que el podreu trobar, però ja veieu que és una obra un format gran, molt ben il·lustrada, i teniu totes les imatges que formen part de l'exposició que hi va haver. I després hi ha un altre llibre, que també us l'havia separat, cap aquí, que és aquest, New Bauhaus Chicago, Experiment Photography. Aquest llibre és, francament, la millor publicació que hi ha
sobre aquesta Bauhaus que es va fundar a Chicago i que encara està en actiu avui en dia, sota un altre nom, perquè és l'Institute of Design, però l'Institute of Design és l'evolució de la Bauhaus de Chicago. I és un llibre molt interessant perquè no parla de la Bauhaus, sinó parla de la influència de la Bauhaus. I arriba doncs, a la fotografia absolutament contemporània, fotografia d'avui, les últimes són de l'any que es va publicar el llibre, i te n'adones de com sí, com realment les experimentacions que va fer l'Slomov Linash i companyia tenen una continuïtat directa avui mateix en la fotografia experimental. L'edició és, si voleu ja us passaré la referència exacta, és el Bauhaus Archive, és la pròpia Bauhaus la que l'ha editat. Doncs ja us passaré, si voleu, per correu la referència, però que sapigueu que si us interessa el tema Bauhaus i contemporaneïtat, aquest és el llibre. Després tenia també per aquí alguns catàlegs del MoMA, d'alguns dels autors que us passaré breument, com és aquest, sobre Greta Stern i Horacio Coppola, From Bauhaus to Buenos Aires, perquè són dos fotògrafs que es van formar a la Bauhaus, en la tendència de la nova objectivitat, sota el professor Walter Peterhans, i són claus per comprendre l'evolució de la fotografia contemporània a Amèrica Llatina, perquè van emigrar els dos a Buenos Aires i allà doncs van treballar molt. I és un llibre preciós, un catàleg que també ve d'una expo que es va fer al MoMA i també té molta informació. Us puc passar una bibliografia també, si voleu, sobre aquest tema o sobre el que em digueu, sobre el que us interessi. Doncs, com us deia, aquí us portava una petita cronologia que no m'entretindré a parlar-ne, us la deixo perquè us la passaré, perquè ho tingueu clar, si voleu. Es veu petit, em dius, Dolors, sí, ja m'ho imagino, és que no sé com fer-ho perquè aparegui més gran en pantalla, però us ho passo, si voleu us escanejo també les portades perquè ho tingueu, o l'índex, si voleu, i així tenim la referència. La veritat és que no sé com fer-ho d'una altra manera amb la webcam aquesta de l'ordinador, però us passaré les referències, no patiu. Doncs, com us deia, en la Bauhaus sí que hi ha gent que farà foto. I un d'ells, del que s'ha parlat molt poc i és molt poc conegut, pobre home, és Georg Mucha. Georg Mucha va ser professor de l'escola a primers dels anys 20, fixeu-vos, del 21 al 23, i va fer fotos interessants que les feia amb miralls convexos. I són boniques, són contemporànies, però evidentment, contemporànies vull dir de gust modern, però no arriben a l'experimentació d'un Moff-Linash ni de broma. Aquí veieu com us indicava com l'any 26 ja van crear fins i tot un petit laboratori, alumnes i profes, per revelar les fotografies. A l'any 29 es crea un taller tècnic, però tot de manera extraoficial, o sigui, respon simplement al desig de professors i alumnes de fer fotografia. Mentre que, en canvi, a l'any 29 hi ha canvi de direcció, se'n va a Gropius, arriba Hannes Naya, que és arquitecte, i anomena un professor de foto. I aquest professor de foto és el que abans us citava, Walter Peterhans. I què és el que passa? Passa que Walter Peterhans no correspon a aquesta idea de la fotografia d'avantguarda, de la nova visió, sinó a la nova objectivitat. Llavors aquí hi haurà un canvi de tendència significatiu com ara veurem. 33, es tanca la Bauhaus i neixen dues coses. El Black Mountain College, a Carolina del Nord, que serà molt important, per exemple, en l'àmbit de la música o en l'àmbit de la dansa, eren professors d'allà John Cage, Merce Cunningham, suposo que us sonaran, però en la foto no. En la foto no va ser especialment significatiu. En canvi, per la foto, l'Slomov Linash crea l'any 37 la nova Bauhaus de Chicago, la diu Bauhaus de Chicago, i és del llibre que us ensenyava ara, que donarà lloc a l'Institute of Design de Chicago, que és espectacular, o sigui, realment és un lloc per fer foto experimental i foto contemporània clau, fins i tot d'avui en dia, vull dir que fan programes, fan seminaris, fan tallers d'estiu i val molt la pena. Si una persona vol fer, vol practicar en línia de fotograma, perquè encara ho anomenen fotogrames, també és interessant, no? O treballar experimentacions d'aquest estil, clarament és un dels llocs on ha d'anar.
I aquí el que us plantejava són algunes imatges que veurem molt breument perquè les tingueu presents, perquè les tingueu al cap, d'aquesta nova visió. Per tant, de la corrent que fotoform, que la foto subjectiva reactiva. M'explico? Resumim. Anys 20, foto d'avantguarda, dues tendències. Nova visió, nova objectivitat. Nova objectivitat, detalls, precisió, realisme. Nova visió, tot el contrari, no subjectiu, picats extrems, contrapicats extrems, experimentació. Què passa als anys 50? Fotoform diu, nova objectivitat, no m'interessa, nova visió. Val? Per això aquest revival de la foto d'avantguarda. Llavors, aquí el que teniu són algunes imatges de les obres de Laszlo Moklinàs. No les comentarem en detall, perquè són peces dels anys 20 i 30, però sí que vull que les tingueu presents per veure lo posterior. Això que esteu veient són fotogrames, els que ara estava al·ludint. O sigui, simplement paper fotosensible, emulsió sensible a la llum, posar-hi un objecte al damunt i el que surti. El mateix que seran els rayogrames que fa Man Ray, el mateix que els photogenic drawings que feia Talbot, o sigui, fotografia sense càmera. Simplement aprofitant com el paper reacciona a la llum al posar-hi objectes al damunt. I això què permet? Fotoextracte. Com les dues que teniu aquí, o aquestes. Ja veieu que això és d'una radicalitat brutal als anys 20 i als 50. Això és una cosa de les que a mi em genera problemàtica a l'hora de valorar aquesta foto de fotoform, que es venia com una cosa molt, molt innovadora i molt radical, i jo crec que és igual de radical que una cosa que es feia als anys 20. No sé, després en podem parlar, podem debatre-ho si voleu, activem els micros i en parlem, perquè a mi fotoform no em sembla especialment ni radical ni modern si els anys 20 ja es feia. Interessant sí, però són matisos. Aquí us portava alguns altres fotogrames. Voleu us passaré el PowerPoint, igual us és més còmode. Aquí teniu aquests. Aquests. Són molt bonics els de les mans. Aquest que va fer a Chicago, fixeu-vos, l'any 39, perquè veieu com en l'obra de Moholi hi ha una continuïtat constant, per més que passin dècades. Aquí la qüestió dels picats, de retrats bastant estranys, absolutament tallats, amb contrastos de llum, picats extrems, contrapicats, la importància de l'ombra. Mireu aquests picats, això per ser els anys 20 és brutal. I mirant. Rodchenko estava fent coses molt similars. I un dels fotògrafs que no sé si coneixereu, perquè està molt oblidat i per això simplement us el volia recordar i perquè a més va estar actiu als anys 50, que és Umbo. Umbo és Otto Umberg, conegut com a Umbo, que va ser un dels fotògrafs més importants de la Bauhaus i de la fotografia moderna. El que va passar és que va tenir molt mala sort perquè ell l'any 43 vivia a Berlín i va patir una redada i va perdre tot el seu arxiu. De fet, les flames van destruir uns 50-60.000 dels seus negatius, dels seus arxius, i eren una sèrie de fotos que als anys previs, a nivell d'exposicions i tal, l'havien col·locat com un fotògraf a la talla d'un Laszlo Moklinàs. I en canvi, com que va perdre tots aquests, o d'un Man Ray, vull dir, de primeríssima línia. Llavors, aquesta qüestió de l'any 43, la pèrdua de tot el seu arxiu i de la seva obra, doncs va provocar que una crisi creativa, ja als anys 20 havia tingut algunes crisis importants, és una persona amb una psicologia bastant complicada, tenia bastants alts i baixos, i a més era una persona una mica conflictiva. Es va discutir amb Walter Gropius, va enviar una carta irònica, Gropius, que era un home molt seriós, es va ofendre moltíssim, el van expulsar de la Bauhaus. Ella a la Bauhaus, amb qui tenia molt bona relació, era amb Johannes Itten. Johannes Itten també va acabar marxant de la Bauhaus, vull dir que no va acabar d'anar del tot bé. Per altra banda, heu de pensar que ell ni tenia una família o una procedència social, diguem, que li donés certa tranquil·litat econòmica, tampoc no tenia una protecció oficial per part de cap institució, tenia un temperament, com us dic, complex, i tot plegat va provocar que la seva obra fos una miqueta, primer que
que acabés perdent-se i que tingués etapes una mica irregulars. Però és brutal, la seva obra. Per això, no sé si el coneixeu, i va estar actiu força temps, doncs us portava algunes imatges perquè ho veiéssiu. Mireu aquesta obra de Misteri del carrer, que és brutal. El treball amb les ombres em sembla absolutament espectacular. Aquesta peça, a partir d'aquesta peça, ell va dir, i ho cito literal, res és accidental, la composició ho és tot. Si en fotoforma estem parlant que la forma ho és tot, doncs em sembla significatiu que literalment digui la composició ho és tot, no el tema, o no necessàriament el tema, sinó la disposició del tema. A més, penseu que un vot també és important, us va ubicar bé en un sentit, i és que a partir de l'any 28, si no recordo malament, va començar a treballar per Defot. Defot era la fotoagència més important durant l'època de l'era de Weimar i va ser significatiu. De fet, ell va ser la persona que la gent creia des de la Bauhaus que seria ell el professor de foto i no Walter Peterhans. Al final no va ser així, però ja us dic, per desavinences. A més deien que era molt vago, literal, deien que era molt poc treballador, que era molt irregular, i hi havia d'haver una certa constància o una certa disciplina si s'estava formant d'una manera seriosa com era la Bauhaus. I va preocupar-se també molt per al retrat, té retrats brutals. Mireu, aquí us portava aquest picat de l'any 30 perquè veiéssiu com seguia amb aquests extrems que caracteritzaven també l'obra, com us deia abans, de Rodchenko o d'un Laszlo Moholy-Nagy, uns punts de vista molt inhabituals per al moment. Un treball que també va fer molt interessant en maniquís, per jugar amb conceptes com el sinistre, com el doble, per fer una foto inquietant, que sembla humà però no ho és, tots aquests jocs. Aquí es portava també algunes vistes que va fer de la ciutat. També té algunes fotografies que feia amb esferes, que són molt boniques, d'aquestes crec que no us n'he portat, però en trobareu. O el tema del retrat. El tema dels retrats és molt interessant, la revolució que va arribar a plantejar en aquest sentit, la gran innovació. I també va treballar molt amb collage, en fotocollage, com veureu d'aquí un moment, però això ho deixem en reserva i ja veureu per què. I aquí us portava una imatge d'això, de l'Entartete Kunst, del que us deia abans. Quan tanquen la Bauhaus, els nazis faran una exposició no només de peces de la Bauhaus, sinó de peces d'avantguarda, del que consideren que és l'avantguarda, i fan una expo que l'anomenen Entartete Kunst. I Entartete Kunst vol dir art degenerat. Llavors és una exposició absolutament humiliant, on agafen art d'avantguarda, pintura, escultura, foto, tot, i ho posen per anar a veure quines coses més horribles havia fet el Dada, havien fet les avantguardes. Doncs ja sapigueu que és una mica violent al final de les avantguardes i que per això es volen recuperar amb força als anys 50. Perquè veiéssiu que no només passava amb l'art visual, sinó també teniu Entartete Music, música degenerada, de quina manera més despectiva es va titllar algunes de les propostes més interessants, més modernes, més complexes dels anys 20. D'altres figures, ràpidament, només perquè ho tingueu present i puguem veure coses més contemporànies, que van treballant a la Bauhaus, una figura molt important és Marianne Brandt. I aquí vull fer un parèntesi per dir-vos que precisament com que la foto a la Bauhaus no era oficial, no s'ensenyava com s'ensenyaven altres disciplines, una de les conseqüències que va tenir, o una de les coses que va provocar, és que les dones hi treballessin, o que hi haguessin moltes fotògrafes. Bàsicament, si vosaltres mireu, si agafeu una nòmina, hi ha un llibre, ja us passaré si voleu també la referència, de Rainer Peake, on té la nòmina de tothom que hi havia a la Bauhaus, i la major part de la gent que hi havia a la Bauhaus, i en quins tallers estaven ficats. I les dones que estudiaven a la Bauhaus, no totes, però la immensíssima majoria, acabaven treballant en el taller de tèxtil. Ja us podeu imaginar, el disseny tèxtil, no és que estiguessin cosint, dissenyant qüestions tèxtils. Sí, per què? Doncs ja us podeu imaginar que connecta amb tota la tradició de treball de dones i tèxtil. Doncs la foto, com que no era el metall, com que no era la fusta, com que no era la pintura, era un espai una mica tierra de nadie, a cap dels principals no tenia taller d'aquest tema, doncs va ser un espai en el que van trobar, no vull dir refugi, però sí espai d'experimentació moltes dones, moltes. I en aquest
cas, una figura que és una mica una excepció és Marianne Brandt. I us dic que és una mica una excepció perquè ella va acabar sent fins i tot directora del taller de metall. Abans us deia que Laszlo Moholy-Nagy també va dirigir el taller de metall. I això el que fa és crear una figura que és, bueno, no és un clon de Laszlo Moholy-Nagy, però ja està molt propera. Val? Ella va estar a la Bauhaus entre el 23 i el 29, primer com a alumna, després hi va quedar com a professora, i era deixeble de Laszlo Moholy-Nagy en el taller de metall. Ja us dic que ella va acabar dirigint, igual que Moholy-Nagy, el taller de metall. I, igual també que ell, va sentir una gran fascinació per la fotografia i la va practicar moltíssim. Abans d'entrar a la Bauhaus, sabem que ella ja havia fet una mica de fotos, però com a aficionada. I seran a la Bauhaus quan hi treballarà més a fons. I treballarà bàsicament en dues línies, amb fotogrames, val? I amb aquest tipus d'obres que veieu aquí, que juguen amb el metall, com les que esteu veient. I és molt interessant perquè junta les seves dues àmbits. L'àmbit metall, perquè aquestes peces les fa ella, i l'àmbit fotogràfic, perquè evidentment les fotografies d'aquestes peces són seves. De manera que és curiós perquè esteu veient la seva obra com a artista de metall a partir de la seva obra fotogràfica com a fotògrafa. Val? I a més també treballarà bastant en fotomuntatge, en fotocollage, i són fotomuntatges bastant crítics, fins i tot amb la situació de la dona del moment. És una fotògrafa interessant. Aquí veieu aquest autorretrat, precisament en el taller de metall de la Bauhaus de Dessau, però aquí la veieu doncs, o bé jugant amb reflexes o bé portant peces, no? Si us fixeu en la que teniu a la dreta, vosaltres també la teniu a la vostra dreta, porta aquest element al cap o aquesta mena de collarets també que formen part dels objectes que ella dissenyava a la Bauhaus. De manera que és curiós perquè és una foto artística, és una foto creativa, però també ens serveix com a foto documental perquè bona part d'aquestes peces no es conserven i això ha anat a parar en contra de la Bauhaus perquè durant molt de temps s'ha cregut que la foto era interessant a la Bauhaus per poder conèixer quines obres es feien de pintura, d'escultura, i no s'entenia que també tenia valor en si mateixa la fotografia, no? Com a foto, independentment de si mostra una pintura o la vida quotidiana a la Bauhaus o el que sigui. Aquí també us portava altres autorretrats perquè veieu que la qüestió del metall sempre hi és molt present, sigui jugant amb les reflexions en superfícies còncaves o convexes, sigui amb la presentació d'objectes metàl·lics. Aquí us portava alguns dels seus altres autorretrats. La qüestió de la identitat és molt interessant. A la sessió del proper dia el que us proposaré és una mena de recorregut, les noves topografies, com evoluciona, la foto performativa, com evoluciona, la foto i la subjectivitat i l'autorretrat, per parlar bé o a fons de Cindy Sherman, és interessant conèixer o fer una petita genealogia de com s'ha fet prèviament la idea de l'autorretrat o de la foto de posada en escena. Tota una sèrie de temes que anirem veient i us vull anar portant, però per això ja, diguem, alguna de les idees ja les vaig deixant caure. I aquí el que us deia, alguns dels seus fotocollages o fotomuntatges que tenen molt a veure amb el gust Dada, amb el dadaisme i amb propostes que s'estaven fent també en aquell moment fora de la Bauhaus. Una de les seves obres més, veieu també fins i tot en aquests fotocollages la importància dels elements metàl·lics, presents per activa i per passiva, o aquesta probablement és la seva obra més coneguda dels seus fotocollages, perquè té una referència directa a la qüestió de la dona, a la qüestió de la guerra, de la violència, els elements que hi apareixen són un boxejador, són un cementiri, un os perezoso, un oso perezoso, un os d'aquests que és una al·lusió a l'apatia, a la inacció davant de la violència, o sigui, són tota una sèrie de peces que es volen artístiques, però al mateix temps en alguns casos també tenen un rerefons crític. Vistes algunes d'aquestes figures, ja us dic, de manera superficial, perquè són dels anys 20, però vistes algunes d'aquestes figures que marquen el que és la Neue Sinn, la nova visió, el que recupera fotoform, el que recupera la foto subjectiva, aquí us portava algunes dades del senyor Otto Steiner, que és cap on volia anar, fixeu-vos que va viure fins fa literalment 4 dies, fins al 2019, perquè, com us deia, Otto Steiner és el creador del concepte de la foto
subjectiva. Per tant, anem a veure de quina manera aquesta foto que es feia als anys 20 es recupera de manera pràcticament literal als anys 50 i en les derives posteriors fins a arribar avui en dia. Posaré algunes fotografies dels anys 2000 perquè veieu les connexions. Otto Steiner, ja tenim aquí dades, si voleu, més concretes, la seva vinculació amb el món del teatre. Ell va ser fotògraf del teatre de Saarbrücken, va treballar a l'Escola de Belles Arts de la mateixa ciutat i va tenir un paper molt important en tant, no només que fotògraf, sinó també com a comissari, com a curador, com a que organitzava exposicions. I és el responsable de la creació de fotoform i del concepte de foto subjectiu. I aquesta idea de fotoform i de la foto subjectiva hi ha dues exposicions que són molt importants. L'exposició del 49 a Neustadt an der Haar, que és la que li dona nom, simplement el 49 exposa en Alemanya i apareix fotoform i la foto subjectiva, però l'any 50, i aquí és el moment en el que comença a agafar una gran rellevància internacional, l'any 50 exposaran a la Fundació George Eastman a Rochester. I llavors es fa un catàleg, té molta importància, té molta repercussió, i us portava un text del catàleg, un text de l'exposició escrit per el propi Steiner, on descrivia la foto subjectiva i l'exposició en els següents termes. Diu: esta exposición está dedicada fundamentalmente a una fotografía en la cual el artista ha sometido los datos exteriores de la realidad a las transformaciones que le sugiere su visión personal del mundo. Solo una fotografía experimental permitirá descubrir todas las posibilidades técnicas y creadores que hacen posible traducir por medio de la imagen los experimentos ópticos de nuestra època. Mesclar l'aigua, foto i subjecte, foto feta per un subjecte. Per tant, revitalitzar la importància que té el fotògraf en tant que creador. No importa tant el què, sinó el com i des d'on, des del subjecte. Això connecta, no és res nou. Penseu que ja al segle XIX, amb el romanticisme, tota la qüestió de la importància del creador, de la subjectivitat artística, però aquí agafa una importància brutal, perquè ho diu ben clar, no és tan important els datos exteriores, o en tot cas, si són exteriors, sometem-los al subjecte, sometem-los a l'artista. I això és la clau per entendre aquesta foto subjectiva, que arriba a uns resultats molt similars a la nova visió, el que dèiem de la Bauhaus. Ell té un text que es diu Elements de la creació fotogràfica, que el portava transcrit per quan pensava que faríem la classe a l'aula, perquè la meva idea era llegir-vos 5 epígrafs i a partir d'aquí debatre. Són l'elecció d'un objectiu, un motiu i com aïllar-lo en la natura, la visió de la perspectiva fotogràfica, la visió de la representació fotoòptica, la transposició del color a l'escala fotogràfica i l'aïllament de la temporalitat de l'exposició fotogràfica. I defineix cada un d'ells per poder parlar de les fotos. Com que en aquest sistema a distància és una mica més incòmode i posar-me a llegir-me el text igual es fa una mica més feixuc amb la pantalla de per mig i sense poder-ho debatre amb tanta naturalitat. Si voleu, si us interessa, el que puc fer és passar-vos aquests 5 punts perquè ho tingueu, perquè us ho podeu llegir, perquè penso que és interessant avui en dia, sigui com a persones interessades per la foto, sigui com a fotògrafs, poder-vos-ho llegir i tenir-ho en compte. Jo crec que forma part de l'ensenyament que s'ensenyava als 50s i 60s a Belles Arts a Alemanya i ha tingut una repercussió significativa. Jo crec que és interessant. Si voleu, us ho passo per mail, per correu, després m'apuntaré perquè us estic comprometent que us enviaré moltes coses i no vull oblidar-me cap de les que us dic. El que sí que igual podem fer, potser serà més còmode per vosaltres, si voleu, us puc enviar per mail aquest PowerPoint perquè no tinc la certesa que ho veieu també com a classe i si voleu també us puc passar, que el tinc fet, el que veurem la setmana propera. Llavors, si voleu, abans de la classe mateix podeu fer-hi una mirada o potser ho podeu tenir més present les imatges per quan en parlem i així, si voleu comentar alguna cosa al respecte. Igual és interessant que també ho tingueu abans, no sé,
com ho veu, us ho dic per vosaltres. Aquí us portava algunes de les imatges d'Otto Steiner, algunes de les seves fotografies. Mireu l'any, any 49, i està treballant amb una estètica molt similar, com veureu, aquí només en veiem una, però en veurem diverses, el que estàvem veient dels anys 20 a la Bauhaus. Otto Steiner treballarà, bueno, aquesta em recorda moltíssim les fotografies de Maré, la cronofotografia. No sé si n'hem parlat en aquest curs, crec que no, però si busqueu cronofotografia, Muybridge o Maré, veureu a què em refereixo. També connecta molt amb la fotografia de raig X. La primera foto de raig X és del 1895. Doncs ja portava molt de temps coneguent-se, però no tant utilitzant-se en un sentit artístic. I aquí us portava una frase del propi Steiner que diu: el moment fotogràfic no es correspon en absolut amb el cop d'ull, o sigui, la mirada. Clar, això és l'anti-Cartier-Bresson, imatge de Sauvet fora. No és a l'instant precís, a l'instant definitiu, ni molt menys. És pensar la forma, crear la forma. Per què? Perquè crees des del subjecte. M'explico? La importància de projectar la subjectivitat. No ha de ser la foto del moment exacte, no ha de ser el fotoperiodisme, no ha de ser... No. Pensar la forma, pensar com ho vols i crear-ho. Us porto algunes de les seves imatges. Penseu que també una de les coses que estava molt de moda als anys 20 i que n'havien fet molts fotògrafs i que ara es posarà una altra vegada molt de moda és tot el que és la solarització, que també anomenem l'efecte Sabatier, aquest fenomen fotogràfic en el que dones un cop de llum sobre un negatiu quan estàs fent la còpia fotogràfica, precisament per aconseguir aquesta inversió de tons, que ja hi havia treballat Man Ray. Suposo que sabreu que durant molt de temps es va creure que Man Ray havia sigut el creador de la solarització, fins que es va saber que no, que havia sigut Lee Miller, la seva companya, la que per primera vegada va crear-ho i Man Ray va seguir amb la tècnica. També s'ha de posar en dubte que per primera vegada ho creï Lee Miller. L'efecte en si es coneixia abans, però no s'utilitzava en la fotografia artística. Diguem que es coneixia tècnicament. Ho va conèixer el senyor Sabatier, per això es diu Sabatier, efecte Sabatier o solarització, però sí que és veritat que serà a partir de Lee Miller i de Man Ray quan començarà a utilitzar-se en un sentit artístic. I Otto Steiner i Fotoform, la foto subjectiva, treballaran molt en aquesta tècnica. Mireu aquestes imatges. Si jo canviés l'any i us digués que són dels anys 20, jo crec que tots ens ho podríem creure amb certa confiança, amb certa tranquil·litat. Són molt d'autores d'això, tant del constructivisme rus com de la foto de la Bauhaus, perquè són dos moviments que formen part de la nova visió, de la Neue Sinn. És molt bonica, aquesta m'agrada moltíssim. Una de les que més m'agrada de Steiner. Aquest joc de la desintegració, totes les alteracions, evidentment, que fa també en el propi procés de revelat, o la importància de les ombres, aquesta és bastant similar al del Misterio de la Calle, que us ensenyava abans de Humbo. Moltes són molt cinematogràfiques, també. Hi ha moltes que semblen de cine negre, no? Això podria ser perfectament alguna pel·li de Fritz Lang. I aquí, algunes d'aquestes imatges, perquè veiéssiu també la importància de la solarització, com de les múltiples exposicions. I Fotoform, o la foto subjectiva, serà molt influent. I aquí us portava simplement 3 moviments que són cabdals, que són essencials, que són la bússola, la brújula, a Itàlia, que neix cap a l'any 74, a Fal, en el cas de l'estat espanyol, que Fal, com sabreu, neix a Almeria, bàsicament a l'entorn de Pérez Siquier i José María Artero García, que donarà lloc a la revista Fal, que és absolutament el moment clau de la renovació de la fotografia a l'estat espanyol, o, en el cas francès, el Club Fotogràfic de París, els 30x40, que a més connecta amb els ponts i amb tot el moviment de fotografia europea del moment. I tots aquests moviments, 3 moviments cabdals per entendre la foto contemporània, deriven de manera clara de Fotoform o de la foto subjectiva. Per tant, veieu una mica per què aquestes genealogies.
jo penso que més interessant, igual que centrar-nos en un fotògraf, no? O en aquest curs que és una visió panoràmica, doncs jo crec que el més interessant és que veieu una fotografia i pugueu establir, doncs, o us pugui portar a precedents, a referents, a influències, per anar fent aquesta genealogia de la història de la foto, que crec que és molt ric. I si hem vist Steiner com el creador d'aquest concepte de la foto subjectiva i de fotoform, resulta que a fotoform no és ell sol, sinó que hi ha tota una sèrie d'altres integrants. Doncs aquí us portava algunes imatges perquè les veiéssiu d'alguns d'aquests membres, com per exemple de Peter Kettmann. Peter Kettmann, fixeu-vos, va morir l'any 2006, per això us els explico en aquest curs de foto contemporània, perquè comencen als 50, però estaran actius 60, 70, 80 i treballaran molt fidels a lo que és fotoform i a la foto subjectiva i a lo que havien fet. En aquest cas, Peter Kettmann va estudiar amb Adolf Laczi. Adolf Laczi, no sé si us sona, però tot el que és foto de producte, amb una visió, diguem, renovada, moderna, té com a punt de partida o com un dels punts de partida essencials a Laczi, de manera clara. Revoluciona moltíssim el que és la foto de producte. I una tècnica espectacular i, a més és interessant perquè és un punt de trobada entre la nova visió i la nova subjectivitat, com veurem d'aquí un moment. Doncs Peter Kettmann té una obra interessant, dilatada en el temps, i una de les seves peces clau, que la fa l'any 53, està dedicada a la línia de muntatge de la Volkswagen a Wolfsburg, de la fàbrica de cotxes, de la indústria de la Volkswagen. I mireu com sobre aquest tema hi traurà tantíssim rendiment visual i gràfic. Fixeu-vos. Mireu aquest joc de reflexes, de superfícies. Sembla que estigui retratant coses sortides del metall de la Bauhaus. Vull dir que és agafar una qüestió industrial de cadena en sèrie i jugar amb tot això de reflexos, d'impressions, i connecta, o també és un punt de trobada important, com veureu d'aquí un moment, entre la nova visió i la nova objectivitat, perquè tenim la serialització, la repetició, la textura, la presència constant d'elements, però és com gairebé foto abstracta i t'està fent peces i engranatges i coses tretes de l'estructura d'un cotxe. I aquí l'obra, que està editada, o sigui, la podeu trobar, la podeu comprar, vaja, que jo sàpiga no està digitalitzada, però que és d'aquesta sèrie Volkswagen del 53, d'aquesta indústria de cotxes, que és absolutament demencial, tant de qualitat com d'aquesta idea subjectiva, com és capaç d'una cosa feta en sèrie industrial aportar-hi un segell propi. I després també són molt interessants les sèries que dedica a la ciutat. I fixeu-vos l'any, any 53. I sembla que sigui una foto dels anys 20, clarament, perquè a més els anys 20 serà l'època clau o l'època més important d'utilitzar la ciutat com a art, la idea de la metròpoli. En l'àmbit cinematogràfic, per exemple, apareixen pel·lícules com són Berlín, Sinfonia d'una gran ciutat, o com és, per exemple, L'hombre de la càmera, Человек на аппаратом, en rus, similar, vol dir Noia amb càmera de cine, que és una peça de l'any 29 de Dziga Vertov, sobre la vida, el bullici, la ciutat que mai descansa, plena d'elements, plena d'objectes, de moviment, de vida, i que en els anys 50 s'estarà encara mostrant per part de la foto subjectiva amb una estètica molt, molt similar. Fixeu-vos la importància del moviment i del contrast del moviment, de l'home que està quiet davant de la multitud frenètica que ja t'apareix absolutament distorsionada precisament per aquest moviment. O aquesta idea també, de nou, fixeu-vos, de picats molt acusats, de multituds, de ciutats. I aquí el que us porto no són fotos de Kettmann, fixeu-vos, mireu, això és Kettmann, això és Kettmann, ciutat, bullici, i en canvi aquí el que us porto són dues imatges extretes de la pel·lícula que us acabo de dir, Berlín, Sinfonia d'una gran ciutat. I és una pel·lícula, si no recordo malament, de l'any 28. Per tant,
Fixeu-vos, han passat un temps significatiu, unes dècades, i en canvi l'estètica, la imatge és molt, molt, molt similar. I això que us porto, el més curiós, és d'aquesta pel·lícula, resulta que qui va fer el fotocollage per la publicitat és un bo. Per tant, fixeu-vos com no és una d'aquestes històries que ens inventem els historiadors o els crítics per fer nexes entre gent i tal, sinó que el nexe està plenament justificat. L'estètica és la mateixa, la gent que treballa són coincidents. O la figura que us deia fa un moment, l'Atzi. L'Atzi, professor de Ketman, és el punt de trobada entre la nova objectivitat, i la foto subjectiva o la nova visió. I és el que us deia que revolucionarà el que és la imatge de producte. Jo crec que no us he portat imatges de producte, però si busqueu per internet l'obra d'Adolf Lazzi trobareu molta cosa. Alguna cosa us he dut. Fixeu-vos, això connecta perfectament bé amb el que veiem al principi, quan veiem fotos de la nova objectivitat, us he posat un Finsler, us he posat Gorny, us he posat August Sander, Blossfeld, però també encaixa amb aquesta, no abstracta, però sí per una renovació formal radical, per una importància de les ombres. És un punt intermig entre aquestes dues tendències, entre la nova objectivitat i la nova visió. O alguns dels altres membres que formaven part de Photoform, una mica perquè tingueu catàleg o inventari visual, doncs aquí teniu a Wolfgang Reisenweitz, perquè veieu alguna de les seves obres, com aquesta. Paret amb guixades. O aquestes imatges que, de nou, a part de ser molt cinematogràfiques, podria ser foto dels anys 20, no? No sé si esteu d'acord amb mi, però jo penso que és bastant clar. Fins i tot aquest tipus de retrat, que es pot recordar perfectament el que fa un moment us ensenyava de Luciano Majoli. D'altres figures, Tony Schneider, també serà un dels membres de Photoform. Potser el coneixeu com a fotògraf de guerra, perquè després també va fer fotos de països llunyans, per dir d'alguna manera. Va estar molt actiu. Deixeu-vos les imatges que us porto, una mica perquè veieu els referents. Si voleu, us passo el PowerPoint perquè les tingueu totes i us ho podeu mirar amb calma. Foto de família, aquesta és molt divertida amb els 3 gatets aquí. Connecta molt bé amb les dues vessants, amb la nova objectivitat i amb la nova visió. Aquesta és molt bonica, amb textures. O Ludwig Winstosa. Ludwig Winstosa va treballar molt en foto industrial. Això és interessant, perquè va treballar a la zona de la conca del Ruhr i el proper dia que veurem l'obra dels Vesha, Bernd mit la Vesha, és especialment interessant per contraposar-ho. Intenteu recordar, aquestes peces, Zhotchenko total, intenteu recordar, aquestes són algunes de les seves imatges, si us portava alguna indústria, sí. Aquesta també és molt bonica, és cantonina, coses també, temes que tradicionalment havien sigut, diguem, oblidats per part de la fotografia tradicional, textures, superfícies, o aquestes imatges, com aquesta d'Aral, una refineria de petroli. Intenteu recordar aquestes imatges d'indústria, de Winstosa, per al proper dia contraposar-les amb les de Svesha. Ja veureu, no vull dir res, recordeu-les i el proper dia les contraposarem. Com que, recordeu-les, com igualment si us passo els PowerPoints, les tindreu una costat de l'altra. Mireu, això és foto del final dels 60, 70. O vistes de ciutats, tornem amb el tema de metròpolis. Som al 71 i torna a ser una imatge del moviment i el dinamisme de la ciutat, molt similar al que s'està fent als anys 20. Potser no compositivament, però temàticament idèntic. O d'aquesta fàbrica. Són fotos que són un bon punt intermig entre fototema i fotoforma. Aquestes també que podrien ser perfectament anteriors. Jo dic en un sentit positiu, no vull dir que estigui de moda ni molt menys, sinó que revitalitza la radicalitat dels 20.
tema ombres. Lauterbasser, també, són fotògrafs molt similars entre ells, la veritat. En aquest cas també va treballar com a assessor de fotografia de propaganda, per tant, tema fotoideologia també és important, Lauterbasser. Us portava algunes vistes, no? Si això ja ho traies el nom i digués que és una foto de Mulhoney o una foto de Rodchenko amb un picat extrem o algun altre constructivista rus, jo crec que us ho podríeu creure bé, jo m'ho creuria. El 48. El tema de superfícies, foto abstracta. En 50, impremtes. Aquestes són interessants també per teoria de la foto, la idea del valor indicial de la foto. Això, els que vam fer el curs d'estètica ho recordareu, no? De la foto com a valor semiòtic, com a valor indicial, la foto com a empremta. Doncs aquestes precisament són imatges que a vegades s'han fet servir per il·lustrar-ho. Tema de reflexes. Això recorda molt, aquestes dues, recorda molt l'experimentació que es fa des de la Bauhaus de Chicago. Ara us l'ensenyaré. De nou, picats extrems, no? Això és molt moholinià, si és que aquest adjectiu existeix. Aquestes estructures, aquesta reducció també tan radical dels elements que després amb un Harry Callahan, per exemple, retrobem, avui també us ensenyaré Harry Callahan, i la nova Bauhaus de Chicago, no? Que ja en aquest cas doncs, ens emplaça l'any 37, com us anticipava abans. Recordeu que us deia que a l'any 37 és quan l'Slomov Linash assumeix la responsabilitat d'aquesta refundada Bauhaus de Chicago i, a diferència del que passava en les Bauhaus d'Alemanya, aquí el que ell farà és crear-hi el taller de llum, el Light Workshop. I és tot un centre, o sigui, de la mateixa manera que us deia que en les Bauhaus alemanes hi havia el taller de metall, el taller de fusta, el taller de pintura, aquí hi haurà el taller de llum. I estarà pensat aquest taller de llum, Light Workshop, per experimentar amb la llum i, avui en dia, evidentment, també amb el disseny multimèdia. I dic avui en dia perquè la Bauhaus de Chicago, aquí us posava algunes dades per si les voleu tenir a mà, avui en dia la Bauhaus de Chicago és el que coneixem com la School of Design de Chicago, a l'ID, ID. Perquè a partir de l'any 39 canvia de nom, i és un rebranding, però exactament és el mateix. I és interessant perquè el programa de fotografia que crea el propi Laszlo Linash tenia un curs preliminar que es basava en l'experimentació de la llum, bàsicament, i després, a partir dels anys 50, i això és interessant, es va començar a fer les tesis de màster, que seria l'equivalent avui en dia del treball de final de màster, que era que cadascun dels alumnes havia de desenvolupar un projecte propi en el taller o en l'àmbit en el que treballés. I això ha fet que tenim molts treballs de tesis de màster de fotògrafs de gran renom, de fotògrafs significatius, perquè molta gent potent, molta gent interessant, s'ha format en aquesta escola de disseny, en aquest School of Design. I què passa? Doncs passa que ha comptat amb professors, amb algunes figures substancials, però és que, a més, quan es va fundar, avui en dia ha plogut una mica i les coses són una mica diferents, però quan es va fundar el programa es basava en una obra del propi Linash que es diu 8 variacions de la fotografia americana, que la va escriure l'any 44 i era literalment aplicar els postulats i les idees de Mulhoney. I alguns dels professors que hi van haver són de les figures més importants de la fotografia dels Estats Units. Si recordeu en la sessió anterior, a març, a finals de març, del que parlàvem era d'alguna de les figures claus de la foto americana que tenia a veure amb la fotografia de paisatges. Vam veure la importància sociològica del cotxe, del creixement de barris, per fer-vos aquella mena de recorregut de fotonòmada, de foto i espais, molt vinculat també a determinats moviments literaris i culturals, com suposo que recordareu, i ara, en canvi, us porto cap a l'altra branca. Sí, als Estats Units, però una foto no li interessa l'espai, no li interessa el lloc, li interessa aquesta revolució, diguem, de revitalització de la foto experimental. I què passa? Doncs passa que com que amb Mulhoney Linash era essencial el fotograma, en l'escola que ell crea, el fotograma també tindrà un paper destacadíssim. I això farà que, fins i tot avui en dia, el fotograma es practiqui. Quan dic fotograma em refereixo al que veiem abans, que us deia, foto sense càmera. Paper, emulsió sensible a la llum, objectes al damunt
i el resultat abstracte que quedi. A més, es pot fer en foto, però que també es pot fer en vídeo. Tu pots fer un film, pots treballar amb Super 8, tu pots treballar amb 16, i allà es treballa foto i es treballa vídeo. I a més, tenen un fons espectacular d'arxiu amb tots aquests treballs de fi de tesis dels alumnes. És una cosa que en algun moment m'agradaria anar-hi a estudiar l'arxiu, a veure si la situació mundial en algun moment ho permet, espero que sí, perquè no està gens treballat. Sí, cadascuna d'aquestes figures, però no com la formació de l'escola i què és el que hem de dir. I a partir de l'any 51 hi comencen a entrar figures clau, que eren professors al Black Mountain College. Recordeu que abans us deia que quan tanquen la Bauhaus el 33 es funden dues coses, aquesta a Chicago i el Black Mountain College, que us deia, hi havia Cage, Cunningham, molt important per la dansa, per molts moviments. Alguns dels professors que tenien en cartera eren aquestes figures, Henry Callahan, Aaron Siskin, Arthur Siegel, que acabaran en la Bauhaus de Chicago i que seran professors clau, actius molts d'ells fins als anys 60 o 70, claus en la formació de fotògrafs contemporanis. I aquí us porto algunes imatges, fixeu-vos, aquestes ja dels anys 60, d'alguns dels principals estudiants o, diguem, aquí que teniu és la figura de Charles Vedlund, és una figura molt interessant, sobretot com a deixeble, diria, literal, o sigui, és com un, diguem, Moholy-Nagy té una influència en ell brutal, en aquestes exposicions múltiples i també en el treball que fa de fotograma. I són obres que m'agraden moltíssim. Vedlund és un fotògraf molt interessant perquè treballa en una època contemporània, pràcticament contemporània, i treballa molt d'autor d'aquesta plàstica dels 20. Mireu aquestes imatges. A mi juga molt amb la història de la foto. Mireu d'aquesta que us poso sense títol, exposició múltiple, 365 de l'any 66, aquestes noies. Això sembla gairebé una foto del pictorialisme, sembla una foto del segle XIX, però en canvi te l'aplica, sembla l'estètica del XIX, gairebé d'unes nimfes al camp i tal, podria ser una pintura prerafaelita, però en canvi el que fa és fer-te una tècnica que evidentment està molt de moda en els anys 20 i que es revitalitza. O aquest cotxe, tornem amb el cotxe, un element clau en la foto dels 50, treballa molt en doble exposició i en fotograma, sobretot, i té peces molt interessants. I aquí teniu la seva tesi de, bueno, us he posat de grau, a vegades es diu de grau, de màster, diguem que és el treball per graduar-se, per acabar de l'escola i ja marxar, diguem, amb els estudis tancats. Doncs Charles Vedlund va fer aquest treball final on es dedicava a, com aquí ho veieu, a estudiar la forma. I estudiava la forma a partir d'aquestes imatges absolutament sobreexposades, i són cossos humans, com podeu deduir, i precisament el seu objectiu era veure com des de la foto podia anar a la imatge, en el referent més real, més definit com és un cos, i amb aquest cos arribar a peces gairebé abstractes. O sigui, tornem amb la revitalització d'una d'aquestes idees de la foto subjectiva, com crear el subjecte, com pots agafar la realitat objectiva i fer-la teva o canviar-la per complet. Mireu, això també forma part d'aquest projecte. Fixeu-vos quina manera de dissoldre el que és el cos humà. O sigui, dediques al cos humà, però fas unes fotos en les quals no tinguis res a veure amb l'objectivitat o amb el realisme. Tenim algunes altres de les seves obres. I té una molt interessant, crec que us l'he portat perquè és la culminació del fotograma, que és aquesta, perquè això és el seu fill. El que ha fet és un fotograma del seu fill, per això veieu aquí estirat, abans us deia, agafes un paper, l'emulsiones i com és fotosensible li poses coses a sobre. És que coses directament posa el seu fill recient nascut, pobret, el teniu aquí com una mena de granota estirat damunt d'aquesta superfície i en treu un fotograma. És molt similar a el que feia temps enrere amb les amornines, amb un nen. O aquí teniu altres figures que treballen, per exemple, en l'àmbit de la imatge en moviment. En aquest cas, en aquesta peça, desintegració d'una línia, el que es fa és justament un fotograma, la mateixa tècnica que us deia, però en una pel·lícula que després es projecta. De tal manera que no només és un paper sensibilitzat amb objectes a sobre, sinó una continuïtat, un cel·luloide. Llavors, quan tu el projectis en moviment, passant
les imatges en el temps determinat que ha de ser, que és necessari, doncs podràs anar veient com es generarà aquest moviment de la línia. Una altra figura que també és interessant és Kebs. Kebs treballa amb Fleischer-Berg, però si entrem ara amb el Fleischer-Berg ja són les 11:30 i no arribarem enlloc, o no arribarem on hem d'arribar, però implica combinar pintura i fotografia. Si us interessa, ja us passaré informació al respecte, perquè és una tècnica que ja es feia servir al segle XIX, però Kebs tindrà una peça interessant que després en parlem. Una altra figura és Nathan Lerner, que crearà una cosa curiosa, que l'anomena Lightbox Experiment, que consisteix en agafar una caixa i col·locar-hi tota una sèrie de fils i... Espera, un segon, que se m'ha anat la pantalla. Ara sí. Crearà una caixa en la qual hi col·loca una caixa, com si fos una caixa de sabates petita, i col·locarà tota una sèrie de fils, d'objectes i d'elements que els farà fotografies com si fos un món tal qual, o sigui, un món real, i és un món fictici. Llavors, ell plantejarà a partir de la seva obra com una mena de relació entre micro i macro, entre microcosmos i macrocosmos, a partir de lo artificial, a partir de lo real, perquè a més també farà experimentacions en fotografia urbana per veure com pot recrear un món en miniatura abstracte, evidentment, en contraposició amb un món real, i treballa molt en aquesta direcció, Nathan Lerner. I és interessant la seva obra. Aquí teniu algunes de les altres que feien a Ciutat, i veieu que, vaja, és molt Rodchenko, molt fotoconstructivista. O Barbara Crane. Barbara Crane també és una figura important. Ella va néixer a Chicago i és coneguda per la qüestió de les seqüències i per la qüestió de la repetició. Ella havia estudiat Belles Arts a Nova York i va ensenyar-li el seu portfòlio a Aaron Siskin l'any 64. Aaron Siskin, ja us he dit que era professor d'aquest institut, la va acceptar com a estudiant i va estudiar amb ell. I una de les sèries que té, que us recordarà molt el que veiem abans, és sobre també jugar amb cossos. Formes humanes, en la majoria dels casos absolutament sobreexposades, els col·locava cossos humans sobre fons blanc o negre, els sobreexposava i veia com a partir d'algú tan físic, més físic impossible com és un cos, doncs podies arribar a lo abstracte. També té tota una sèrie de peces que juguen amb neons, amb la importància de sobreposar formes, com les que teniu aquí, o amb la qüestió de la seqüència. Una de les seves obres més interessants i que, a més, Ansel Adams es va quedar absolutament fascinat amb l'obra de Crane i va dir que realment es podia encara aportar coses, la fotografia, afortunadament és així. I Barbara Crane té aquesta obra, per exemple, Gent del Portal Nord, on va fent foto de seqüència, va fent fotografies i a veure com en un determinat moment surt la gent d'una manera, d'una altra, i és una mica ja la idea de l'arxiu, la idea del repertori, de repertoriar un moviment, de tenir un catàleg de per aquesta porta, tal, o per l'altra porta, qual. Ve una sèrie de platges i parcs, que és bastant irònica, bastant divertida, veure com la gent es comporta en aquests espais. I tot això són derives, estem parlant de foto 70s, 80s, són derives de Chicago. Fixeu-vos l'ombra de Felice, no ho dic com a que quedin a l'ombra, sinó la influència d'aquesta Bauhaus de Chicago fins a on arriba a extendre's, o les sèries que té de textures de les façanes d'edificis. És una obra també molt interessant. O aquesta, que ja la lligarem, si cas, la setmana que ve amb la fotografia conceptual, amb aquest vol d'ocells, tot el carret dedicat al vol d'ocells, amb les imatges absolutament desencaixades, la portes a un professor de composició fotogràfica i et deixa cao, perquè, evidentment, l'interès va per una altra banda, i comença a tenir importància la idea de l'arxiu, de la que parlarem el proper dia. La repetició, l'inventari, l'element repetit, infinitat de vegades. D'altres que són hereves, per exemple, d'una experimentació de Moholy als anys 40, que ja estaven treballant moltíssim en imatge en color, això també amb la importància d'Ektachrome, tota una sèrie de desenvolupaments en la fotografia de color, o figures que treballaran també sorgides d'aquesta Bauhaus de Chicago, que treballaran als anys 70 i 80. Aquí teniu el cas de Kenneth Josephson,
que treballarà molt sobre la ubicació de la imatge, o dit d'una altra manera, de la foto en la foto. Fa una fotografia en un determinat moment i després hi torna molts anys després i la posa. Aquí teniu, és bastant coneguda aquesta, on teniu el seu fill, Matthew, amb l'ombra d'ell fent-li la fotografia i al cap d'un temps, doncs, un temps sutil, això era l'any 63, doncs l'any 80 hi retorna i fa la foto de la foto en el lloc. A més, un lloc bastant comú en la fotografia contemporània, qüestió topogràfica, i en parlarem, si voleu, també el proper dia. L'obra de Josephson juga molt en aquest sentit, de la inscripció d'un referent que ja no hi és, a on hi era o a on hi podria ser. És una foto d'un vaixell i la dus al mar. Simplificar-ho molt. Aquí teníeu alguns altres exemples. Aquest connecta molt bé també, estem als anys 80 i connecta molt bé amb l'estètica cinematogràfica del cine negre, no? Sembla amb aquestes llums en clau alta tan bèsties, sembla que estiguis veient una pel·li de gàngsters, una sèrie B de Sam Fuller, coses així molt contrastades, molt sèrie B, molt cine negre. O aquí us portava aquesta obra, per exemple, al costat d'una de Finsler, que és de la nova objectivitat, perquè veieu com a poc es dissolen les fronteres, i els mateixos fotògrafs poden treballar amb coses pròpies de la nova visió, però també amb elements de connexió amb la nova objectivitat, que són molt boniques, també com gairebé de poca matèria, de desintegració. Siskin, aquí veiem alguna de les obres dels professors. Siskin s'interessa, desafia d'alguna manera els principis de la foto directa, tal com l'havien teoritzat temps enrere Stiglitz o Paul Strand, perquè el que dirà és no m'interessa l'exterior, sinó que m'interessa captar de l'exterior allò insignificant, allò banal i tal, perquè no interessa com a exterior, sinó interessa el subjecte, interessa com es mostra. I per això farà totes aquestes sèries de façanes, que són tots elements exteriors, però precisament vistos des de la noció del subjecte, vistos des del jo. Aquestes són molt boniques també de textures, de superfícies. O Henry Callahan. Siskin treballarà molt també amb estructures de ferro, paviments, als Estats Units. Moltes fotos són de Nova York, de la zona també de Chicago. I Henry Callahan treballa molt en la zona de Detroit. Ell és autodidacta, va tenir el recolzament per part de Laszlo Moholy-Nagy i treballa amb un gust molt líric. S'interessa molt tant per la natura com per l'electricitat. Fixeu-vos, aquí esteu veient un camp natural, però després veureu fotografies que dedica al cablejat, a la pròpia estructura de cables de connexió de la ciutat. Aquí veieu també aquesta connexió amb el mínimal, la desintegració pràcticament d'elements, sembla dibuix, més que fotografia en alguns casos. I fixeu-vos en el que us deia, del cablejat, com connecta foto i dibuix, pràcticament, aquestes exposicions tan radicals, o com en alguns casos fins i tot ens pot recordar la fotografia naturalista del segle XIX. Peter Henry Emerson és el pare del naturalisme, que escriu els textos més importants de com la foto s'ha d'acostar a la realitat del segle XIX. Curiosament, als anys 40 tenia una aproximació similar, en aquest cas, en aquest gust per al lirisme, per una foto bastant poètica, i també té fotos bastant boniques de la seva dona i de la seva filla, que les va retratar de manera incansable durant un... mira, aquí. Bàrbara i Eleonor, que té fotografies que les feia en aquesta exposició des que la nena és petita, que no sé si ho veieu, em passaré perquè ho veieu amb calma, però des que és molt petiteta fins que és gran. O Gary Kepps, també és interessant, un altre dels professors de l'escola. Ell era pintor, fotògraf, dissenyador, teòric de l'art, tot el que vulgueu i més, i va estudiar Belles Arts a Budapest i es va interessar moltíssim per l'escenografia i per la llum. I crea aquesta cosa, aquesta màquina, aquesta paret de llum per poder investigar amb els rajos de llum, amb les projeccions lumíniques i resulta que una cosa que no us he dit perquè me la reservava per ara, que havia fet Laszlo Moholy-Nagy a la Bauhaus, quan estava en Alemanya, va ser crear aquesta cosa, que suposo que us sonarà o l'haureu vist en algun cas,
que és el modulador llum-espai, que era una màquina que es movia, que no feia res, o sigui, quan es movia, vull dir que no tenia una funció, no era un electrodomèstic, sinó que servia per fer estudis de llum, estudis de forma, formes abstractes, reflexions, i li feia fotografies. I treballava amb la llum, amb com es reflectia, la va construir ell. I el que t'està fent a l'any 69 Gary Krebs és molt similar, és crear una paret de llums per fer-li fotos. Doncs l'essència de tot això, evidentment, la teniu a la Bauhaus. Jo suposo que aneu veient aquesta evolució i genealogia, en aquest sentit, fotogrames, perquè veieu com se segueix treballant, és molt mofolínia. O aquí us portava un radiograma de Man Ray, que no té res a veure amb la Bauhaus, primeres avantguardes, perquè veiéssiu també com no només Moholy és qui ho feia. Siegel també treballarà moltíssim amb aquestes reflexions i amb aquests elements. De sèries boniques també, Siegel. I el que us deia, aquí estem al 2010 al 2014, això són treballs de final de grau o final de màster de l'Institut de Chicago, de l'Institute of Design, per tant, de l'antiga Bauhaus del 37, perquè veieu com o de quina manera avui en dia segueixen vives en aquest tipus de fotografia, en aquesta tendència, els ensenyaments i les experimentacions de la Bauhaus, passades per al filtre dels Estats Units. Fixeu-vos, aquí el que esteu veient, en el cas de l'obra de Daub és un fotograma, o en el cas de l'Adensack esteu veient un joc amb llums. Són obres que, sobretot la que teniu a l'esquerra, si jo us digués que es va fer l'any 30, doncs probablement us ho creuríeu, perquè la tècnica i l'estètica, no només la tècnica, l'estètica és molt similar. I això són coses que avui en dia, de fet, estan extretes del llibre que us ensenyava abans, de la història de la New Bauhaus de Chicago, que us recomano realment si és el tema, perquè tens un catàleg de fotògrafs contemporanis que no te'l relaciona especialment bé amb el previ, però que una vegada fet aquest recorregut, si el mireu, doncs fàcilment ho podreu veure. O aquesta sèrie, per exemple, de Sonia Thompson, dedicada a crear aquestes peces de metall, precisament, igual que en el cas del modelador de les termoclinages, no serveixen per res més, entre cometes, que per ser fotografiades, per tant, per fer aquest estudi de llum. I l'altra branca que hi havia a la Bauhaus, i amb això ho deixo situat tot per la propera sessió, és la nova objectivitat. Aquest tipus de fotografia, com us deia, preocupada per el detall, per les textures, per les superfícies, i que tenen el seu principal representant en el si de la Bauhaus a Walter Peter Hans, que és qui va ser, a partir de l'any 29, el professor, l'únic que va haver de professor oficial de fotografia a la Bauhaus. I mireu la seva obra i mireu què diferent de les propostes de Moholy Nash. I veurem com bona part de la foto contemporània, amb l'estètica deadpan, que parlarem el proper dia, que el proper dia ja, d'abans dels 80 no crec que veiem res o pràcticament res, treballa molt amb la idea del Baudelaire, treballa molt amb la idea de les superfícies, de les textures, res a veure amb una obra de Moholy, de les figures que hem anat veient, d'una Marian Brandt, perquè s'interessa per la gran definició, per al detall. Diu Peter Hans, us portava una cita d'ell perquè ho veiéssiu ràpid. Diu, a través del establecimiento del claro oscuro, de la orientación espacial y de la distribución de la profundidad de campo, una imagen aparece. Una imagen de una técnica precisa saca de análisis el objeto, la bola en el plano, tocándolo solo en un punto, formada sobre sí misma. Lo importante es la definición, la delicadeza, la fuerza de los valores grises de la plata. I en un altre cas diu una frase que és molt interessant, que diu, la técnica fotográfica es un proceso de precisión que detalla los valores medios. Ja defineix molt bé una aproximació molt preocupada per lo meticulós, per lo científic, amb la voluntat de reproduir de la manera més objectiva, més fidel, la pròpia realitat. Per això es diu nova objectivitat. Llavors, això farà que sigui una tècnica brutal, fa una gran recerca química i tècnica, i molts dels que surten de la Bauhaus, influïts per ell, és a dir, deixebles d'ell, no deixebles de Moholy,
seguiran en aquesta línia, molt preocupada per aquest realisme, per aquest detall, per aquesta atenció en els elements. El que sí que fa coses curioses, si us fixeu, perquè això són bodegons, no? I en canvi, com que és d'avantguarda, li posa títols estranys, retrat de l'estimat, llebre morta, quan en realitat són superfícies de metall i un altre tipus d'element. Llavors també juga amb aquesta qüestió de que és fotonarrativa. És curiós, perquè té un nom que d'entrada no correspondria amb el que estàs veient. Aquí us portava algunes imatges, simplement perquè les tinguéssiu presents per poder anar cap avui en dia. I deixebles de la Bauhaus, treballen a la Bauhaus, com Elsa Schimann, que va estudiar amb Peter Hans i que representen aquesta branca de la nova objectivitat, per tant, oposada a la nova visió, oposada a Laszlo Moholy-Nagy. I aquí teniu alguna de la seva obra. Fixeu-vos el que us deia abans, la serialitat, la repetició, la importància de la textura, del detall, per això aquesta repetició fins a la sacietat dels mateixos elements i que encaixarà molt amb el que veurem el proper dia de propostes fins i tot en format de fotollibre actual. Textures, superfícies, no importa tant el tema, sinó aquesta aproximació que es fa. També va treballar molt Tillman va fer fotogrames, això són fotogrames, que després els feia servir per fer paper pintat. Imagineu-vos una paret de casa amb aquesta estructura, és una estètica molt 30s. O una altra fotògrafa que també treballava a la Bauhaus, abans ja us he fet aquell petit incís per dir-vos que seran moltes les dones de la Bauhaus que faran una incursió en la foto, és Gertrude Arndt. Ella ja havia treballat o ja havia estudiat arts a la ciutat d'Erfurt, on també va estudiar-hi arquitectura. Va entrar a la Bauhaus d'entrada per dedicar-se als teixits, però ja l'any 26 es va comprar una càmera, de fet era una Veltra de 6x9, això la importància també després de sumar-te a la Leica, molt més senzill, i va treballar moltíssim en foto. Després, quan va sortir de la Bauhaus, es va comprar una Leica i va seguir treballant moltíssim. I és interessant les fotos que es fa, perquè es fa fotos emmascarades. Té una sèrie de 43 fotos, com les que aquí teniu, que es disfressa, això us les vull posar perquè el proper dia parlarem de Cindy Sherman i companyia, i intentava mostrar diferents imatges de la dona, interpretar les diferents duplicitats de la dona, algunes com molt tradicionals, algunes més de femme fatale, per dir-ho d'alguna manera, algunes irònica, algunes misteriosa. Llavors era aquesta idea de treballar en la construcció de la pròpia imatge, la construcció de la pròpia subjectivitat. I per parlar de Hannah Wilke, d'Anna Mendieta, de Judith Chicago, de bona part d'aquestes fotògrafes, penso que és interessant que tingueu present aquests precedents o aquests referents. O Greta Stern. Greta Stern, que abans us ensenyava un llibre, amb Horacio Coppola, simplement us la vull citar perquè serà la porta a una renovació de la fotografia a Buenos Aires o Amèrica Llatina. Greta Stern i Horacio Coppola van treballar, es van conèixer a la Bauhaus, Horacio Coppola hi van fer un curs d'estiu i es van conèixer allà i els dos eren fotògrafs, els dos van començar a ser fotògrafs, els dos eren deixebles de Walter Peter Hans i van acabar migrant a Amèrica Llatina i desenvolupant allà part de la seva carrera. I Greta Stern sempre es va considerar amb una gran deuta amb Walter Peter Hans, perquè amb ell va treballar moltíssim positivitat en paper, els temps d'exposició, van investigar moltíssim sobre la qualitat dels grisos i ella considerava que si ella sabia de tècnica fotogràfica era precisament gràcies a Peter Hans. Peter Hans amb ella l'havia acceptat d'alumne fins i tot prèviament a la Bauhaus. Ell només va tenir dues alumnes previ a Bauhaus, que són Greta Stern, i en el seu taller, que són Greta Stern i Ellen Auerbach, que ara us la posaré també. I aquí teniu algunes de les seves obres, com aquesta de Bertolt Brecht. Fixeu-vos quines obres més radicals, amb el fons totalment neutre. Quan ella se'n va anar a Argentina i va començar a fer retrats d'importants intel·lectuals dels anys 30, no la van apreciar gens, no ho van entendre. Consideraven que eren retrats lletjos, ho van anomenar cares grises. Deien que era molt lleig perquè no eren imatges contrastades, eren imatges molt a prop, amb un fons gris, perquè venia d'aquesta tradició de fotografia més austera, alemana, d'avantguarda, i el que s'estava fent a la foto d'Amèrica Llatina era molt diferent. I va costar una mica d'entrada que s'entengués, però després va ser una fotògrafa
de molt de renom, juntament amb el seu company, Horacio Coppola, que Horacio Coppola va treballar molt fotografia de carrer. Us portava unes imatges també perquè ho veiéssiu. Aquí tenim aquesta foto de Borges, el que us deia, amb aquests fons grisos, que veien cares grises, creien que eren fotos molt ensopides, molt austeres, molt poc atractives, molt poc apel·latives. Va treballar també, evidentment, en fotocollage i fotomuntatge, i una de les seves sèries més conegudes és la que teniu aquí projectada, la que esteu veient, dels somnis. Perquè resulta que l'any 48 li van encarregar la revista Idilio, ja sabeu que a Amèrica Llatina va tenir molta importància la psicoanàlisi, i li van encarregar que fes tota una sèrie de collages, fotomuntatges, sobre somnis. Llavors era curiós perquè, com això de les cartes al diari, la gent enviava cartes a la revista explicant el seu somni. I llavors Greta Stern li passaven el somni en qüestió i ella s'encarregava fotogràficament d'il·lustrar-lo. I d'aquí ve aquesta sèrie de sueños, totes aquestes imatges que van publicar-se en la revista Idilio, que si busqueu per internet les trobareu totes, està la sèrie completa. Són bastant curioses i les està fent als 50 i són molt d'autores d'aquest gust també dels 20. Fixeu-vos aquestes imatges. Aquestes molt boniques, són les tortugues, les 49 i 51, i que deuen molt, com us deia, a coses anteriors, com les de Herbert Bayer, per exemple, que ja als anys 30 i 60 va estar treballant amb qüestions vinculades amb el surrealisme. I aquí tenim un retrat d'Ellen Auerbach, que és l'altra figura que us deia que serà clau en aquesta revitalització de la fotografia, deixeble també de Walter Petterhans. I, això també és interessant, Greta Stern i Ellen Auerbach són les figures que hi ha al darrere d'un estudi que es coneix com a Ringel Pit. Estudi vull dir un estudi fotogràfic, un taller. I són els noms, de fet, són els sobrenoms pel qual les coneixien de petites. Una la deien Ringel, la família, i l'altra la deien Pit, i van sumar els noms. I fan tota una sèrie de fotos molt interessants que no sabem quines són d'una i de l'altra, treballaven conjuntament i les firmaven conjuntament. Això és previ a que Greta Stern conegui a Horacio Coppola i emigri a Amèrica Llatina per al delicat o terrible context que es va viure a Alemanya. I aquí teniu algunes de les imatges que van sortir del seu estudi de Ringel Pit, que també són imatges comercials, de foto de producte, i que seran d'una renovació brutal en la fotografia publicitària, i que també si féssim un monogràfic de foto publicitària, de foto i moda, doncs veieu que van tenir una transcendència, una rellevància al llarg del temps molt important. Aquí tenim algunes de les imatges, imatges publicitàries, com us dic, imatges de producte, i que segueixen mostrant aquest gust més radical del moment. Horacio Coppola, que us comentava que era el company de Greta Stern i que va treballar moltíssim en la foto de carrer i en la foto d'espais d'Amèrica Llatina, ens ha llegat algunes imatges bastant interessants, bastant boniques de la ciutat de Buenos Aires. Fixeu-vos en aquestes escales, aquests carrers, però no són de la radicalitat del que vèiem abans, veritat? No són tan extremes com un Moholy-Nagy perquè eren deixebles de Walter Petterhans. Llavors, no era tant una foto absolutament desbocada, radical, experimental, sinó una fotografia així d'avantguarda, sigui de gust contemporani, però més preocupada per una certa objectivitat. Fixeu-vos, a més són molt iròniques, té algunes molt potents, molt bèsties. En el catàleg que us ensenyava abans del MoMA estan publicades, les que us estic ensenyant les he tret d'allà, com aquestes, per exemple, són molt bèsties. Posa, com veieu aquí, aquest home d'èxit i està demanant diners i és cec al costat, o l'altre un captaire el veuràs amb una càrrega crítica i social i d'un gust irònic molt potent, però fixeu-vos que l'experimentació no és l'experimentació formal de la nova visió, va per una altra banda. Veieu aquests retrats de ciutat, veieu com és una ciutat molt diferent la que mostra de les ciutats que mostrava Fotoform. És una altra de les branques, no és la branca de la nova visió, és la branca que deriva de la nova objectivitat. Aneu veient els camins que es van creant, els camins que es van establint, perquè el proper dia que sí que ja ens hem de dedicar només a foto estrictament contemporània, doncs és interessant que tingueu
més o menys ubicades aquestes qüestions per poder-ho ubicar correctament. I aquí sí, doncs, algunes sí que són bastant més picats, contrapicats, com sempre. Fixeu-vos, estem als anys 30. I Helena Auerbach, que és la que us deia que juntament amb Greta Stern van fundar Ringelpitt, doncs us portava algunes de les imatges. El que passa és que després de l'episodi de Ringelpitt, Helena Auerbach va fer un tipus de fotografia bastant més convencional que Greta Stern. O sigui, va ser quan van treballar juntes, que de fet vivien i treballaven juntes, era com una mena de projecte de vida artística, tenien el taller conjuntament, que era vivenda. Doncs ella va treballar molt, quan va treballar sola, diguem, va fer un tipus de fotografia potser una mica menys moderna, per dir d'alguna manera. Fixeu-vos en aquestes imatges, per exemple, no són de la radicalitat del que t'està fent Stern en fotomuntatge, però són interessants, una obra interessant a Auerbach. I després, ara, deixem estar la nova objectivitat i per acabar, encara ens queden alguns minuts, fotoform, anys 50, fotosubjectiva. Us he dit abans que tindrà una influència a grups italians, parlàvem de la bússola, grups francesos, parlàvem de 30x40, grups d'aquí, parlàvem d'Afal, però també tindrà una expansió molt significativa, especialment a Japó i a Brasil. I que és curiós les influències d'aquesta foto subjectiva, vinculada, com us deia, a Steiner, fotoform, i alguns dels fotògrafs posteriors que hi treballaran a Japó doncs són bàsicament, us en porto dos, n'hi ha més, però Kiyoshi Niyama o Takashi Kijima, que seguiran la línia del que veieu amb Steiner o amb tots els membres de fotoform que hem estat veient. Una foto molt preocupada per la subjectivitat, per la textura, per tots aquests elements. Fixeu-vos en les dues imatges que teniu a la pantalla o bé amb aquestes. De nou, si poséssim... A més, ells van exposar pròpiament en fotoform, vull dir que estaven molt vinculats amb el moviment. O la solarigrafia. Això recorda molt Sweetnam. Recordeu que abans us ensenyava un grup d'unes noies que us deia això podria ser fotopictorialista, que estaven com en un prat ballant amb una múltiple exposició. I allò s'estava fent a la Bauhaus de Chicago als anys 60, no? Vull dir que hi ha aquest punt de partida, que és la foto de la nova visió, que és el nucli, el punt inicial des del qual s'aniran desenvolupant totes aquestes connexions i ulteriors moviments. I després, una foto que és absolutament fascinant i jo penso que bastant poc estudiada i és molt interessant perquè és activa avui en dia, en el sentit més literal de la paraula, és la foto subjectiva a Brasil. A Brasil hi va tenir la foto subjectiva un eco especialment fort i es va crear el que es coneix com l'Escola de São Paulo o l'Escola Paulista, que és una escola de fotografia, no una escola com una Bauhaus, sinó un corrent. Si diu escola, vol dir això, una tendència, un corrent. Perquè resulta que a Brasil va haver-hi com una mena de nucli que es va crear, que es coneix com el FCCB, el Barça, però que hi ha dos Cs, FCCB, que és Fotocine Club Bandeirante. I el Fotocine Club Bandeirante és el nucli, una mena de conglomerat que es va crear l'any 39 i que segueix encara actiu avui en dia. I que ha anat donant cabuda, donant espai a tota una sèrie de fotògrafs que treballen molt en aquesta línia de la fotografia subjectiva i que organitzen anualment el Saló de Fotografia Brasilenya. I és en aquest context del Fotocine Club Bandeirante que neix l'Escola Paulista, aquesta escola de São Paulo, que us dic, que ve a ser l'equivalent alemany del fotoform, però a Brasil. Hi haurà tota una sèrie de fotògrafs molt rellevants, com el que teniu a la pantalla, Gaspar Gasparian, que era, de fet, Gaspar Gasparian era, si no recordo malament, fill d'immigrants armenis que va acabar a Brasil i és un dels pioners d'un grup de fotògrafs, si no acabem mai, és el grup de fotògrafs del 6, que hi ha a Brasil i treballa en aquest gust del fotoform, molt en aquest revival dels anys 20, en la foto contemporània, fixeu-vos, amb aquesta repetició, amb aquesta abstracció, amb aquest gust per la forma, per les esferes, per les estructures, o d'altres noms una mica perquè tingueu la nòmina, després podeu buscar amb calma,
José Alenti, que era fill d'immigrants italians i que té fotos d'arquitectura precioses, fixeu-vos amb aquestes escales, no? És brutal el joc de les estructures, de les geometries, com combinar tots aquests elements, o fins i tot una figura com Marcel Giró. A mi Marcel Giró m'agrada molt. Ell és un immigrant de l'estat espanyol que va anar-se'n a Brasil després de la Guerra Civil espanyola, i que es va vincular amb aquesta escola paulista. I va treballar moltíssim en el que seria amb el creixement de les ciutats, amb el creixement de les metròpolis. La diferència del que veiem de les fotos alemanes no és tant aquesta idea de ciutat efervescent, plena de gent, bulliciosa. No, és la perifèria, el creixement de perifèria, de tal manera que en termes tant de gentrificació com de no llocs, com de creixement de les ciutats i de l'àrea metropolitana, en definitiva, és una figura interessantíssima. No? I llavors, Germán Lorca també forma part d'aquesta escola paulista. Llavors vosaltres podríeu pensar, llavors què passa? O sigui, com és que si tots aquests moviments són tan rellevants, no? Fins i tot en els Estats Units, com hem vist amb la New House de Chicago, quan nosaltres pensem en foto dels Estats Units més o menys contemporània, em pensa en els que hem vist els darrers dies, amb Lee Friedlander, amb Winogrand, amb Diane Arbus, o sí. Precisament aquest va ser el problema, entre cometes, no? Que aquesta nova fotografia que vam veure l'últim dia presencial, abans d'aquest simulacre de fi del món, que són els fotògrafs del que a vegades es coneix com el paisatge social, no? Per això veiem aquestes carreteres dels Estats Units, d'aquests nous urbanismes, nous barris, cotxes, etc. Han deixat en un lloc, han fet una ombra molt forta en aquest treball d'un Henry Callahan, d'un Siskin, o d'aquest tipus de fotografia més experimental o més d'avantguarda, de la que avui us he fet aquest breu recorregut o aquest petit tast, perquè tingueu la nòmina i podeu mirar pel vostre compte. Evidentment és una fotografia que està en igual valor de condicions, però l'altre tipus de foto, més una foto documental o més una foto a peu de carrer, doncs ha tingut més espai, tant en termes expositius. Recordeu també la importància del que vam parlar tant de les beques com de grans tòtems com Streichen, a l'hora de pensar una exposició en el MoMA o de posar l'accent en unes derives de la foto humanista. Tot això el que ha provocat, en definitiva, és que aquest tipus de fotografia més de fotoavantguarda dels 20 i les seves derives, que estan vigents fins avui en dia, com us he intentat ensenyar a partir del cas de l'Institut de Chicago, tot això ha provocat que sigui una foto que hagi estat vigent, que hagi seguit plenament activa, però que hagi quedat una mica, diguem, en l'ombra o que no se li hagin dedicat totes les exposicions que se li haurien, almenys en el meu parer, d'haver dedicat. Però és interessant que veieu aquestes branques, tant de la nova visió com de la nova objectivitat, com del que havíem vist en les sessions anteriors, perquè com que el proper dia arrenquem uns 70 en endavant per poder veure les diferents tendències, us ho classifico a partir d'una idea que penso que funciona prou bé, que és les fotos de posada en escena, el moviment de les noves topografies, tota una sèrie de categories, perquè a partir de tot el que hem anat veient podeu veure com en els últims 50 anys sí hi ha una continuïtat en una sèrie de línies establertes que arrenquen de temps enrere i que podem detectar perfectament en la foto que s'està fent en l'any 2020. I amb això jo crec que podríem acabar el contingut d'avui, el PowerPoint l'he acabat, però m'agradaria saber, quan hem començat 5 minuts més tard, si no teniu pressa, doncs m'ho podeu dir, a veure què us sembla, com ho podem fer de cara al proper dia, perquè la sessió d'avui és la primera que fèiem online, llavors era una mica assaig-error a veure com sortia, com funcionava, creient que la tecnologia ens ajudaria, però vull dir, ho heu pogut seguir bé o si voleu us puc passar aquest PowerPoint i passar-vos també per avançat el que veurem la setmana vinent i així si us voleu mirar abans us ho mireu abans o preferiu que us passi a punts, no sé, teniu alguna desiderata en aquest sentit? Jo ho faré com us vagi millor, com vosaltres vulgueu, perquè això és tan solitari, o sigui, em sento com a la biblioteca a casa meva i com que no us veig, no podeu parlar, però és com difícil de gestionar, no sé. Teniu alguna opinió o desiderata? A mi m'ha anat bé. Sí? Sí. Ho heu pogut seguir bé? El PowerPoint l'heu pogut veure bé? Sí.
Sí? Vale. Voleu que us enviï el PowerPoint o preferiu que us enviï apunts com he fet sempre? Les dues coses, si us plau. Vale. Perfecte. Si és possible. Si és Sí, i tant, possible. només faltaria. Sí. Així teniu els apunts per acabar, no?, de Clar. tancar el blog i en paral·lel doncs us passo el PowerPoint. Voleu que us passi també per avançat, el de la propera setmana? Sí, si us plau. Val? Perquè com si hi ha diversos noms i tal, doncs si us ho voleu mirar una estona abans. Sí, si pots, perfecte. Sí, jo ho tinc tot preparat. Sí, ho tinc preparat del març. Val, doncs ho podem fer així, si voleu. Aneu veient les connexions que us plantejo? Esteu d'acord amb el que us dic de la nova visió, de la nova objectivitat? Veieu les línies? Sí. Sí? De com ho podem anar resseguint fins a l'actualitat, fins a dia d'avui. Jo crec que també si us ho podeu mirar a casa amb calma, sense haver-vos de subordinar el ritme d'avenç de les diapositives i tal, doncs ho podeu acabar de veure. Doncs, si voleu, ho podem fer així. No sé si teniu algun dubte o voleu preguntar alguna cosa. No? No. Vale. Doncs, si voleu, ho deixem aquí. Jo us preparo els apunts, us passo el PowerPoint, us ho envio per correu. En principi, suposo que com que ho passaré a PDF, el PowerPoint perquè pesi menys. En principi no hi ha d'haver problemes, si no ja us enviaria per WeTransfer. I si no hi ha res, doncs pararé de compartir pantalla. Ara se suposa que em deveu veure a mi. Si no hi ha res, si no teniu cap dubte, no hi ha res que voleu comentar o el que sigui, quedem així. Us passo apunts i us passo Power. I si voleu us passo també les referències d'aquests llibres que em dèieu que els veieu molt petits a pantalla. I amb això, doncs... Ah, sí, la ressenya dels llibres, sobretot. Sí, us passo els noms perquè pugueu tenir la informació i si hi ha d'algun tema, insisteixo, sobre el que vulgueu algun tipus de bibliografia o algun complementari vinculat amb el que hem anat dient, doncs m'ho dieu i us ho preparo, ¿vale? Moltes gràcies. Sí? Perfecte, doncs ho deixem aquí i ens veiem la setmana vinent, encara que sigui a diferit. No, és d'aquí 15 dies. Ai, sí, tens raó, és veritat, que la setmana vinent és la diada. Doncs en 2 setmanes ens trobem aquí, ¿vale? Perfecte, moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies. Adéu. Adéu. Bon dia. Bon dia, adéu.